Hola, em dic Maria Àngels i et dono les gràcies per permetre'm oferir-te aquesta gravació. Desitjo que et sigui útil i satisfaci les teves expectatives. Com provoca somnolència, per estalviar qualsevol possible mal, sisplau, no fer en cap cas qualsevol altra activitat. I a més, hem de posar especial cura amb que no sigui escoltada de manera accidental. És responsabilitat única i exclusiva de qui la utilitza l'ús i les conseqüències que d'elles derivin. El meu propòsit és que la utilitzem per ajudar-nos a relaxar o a agafar el son. I perquè mentre estiguem relaxats o adormits, ens ajudi a curar i a regenerar tant el nostre cos com la nostra ment. I a més, ens ajudi a deixar enrere culpes i rancúnies. Podem escoltar-la tombats o recolzats, en una pausa durant el dia o a l'anar-nos a dormir. És indiferent que ens quedem adormits o que ens quedem desperts i relaxats perquè funcioni. El primer cop que escoltem aquest enregistrament, fem l'esforç de mantenir-nos desperts fins al final. Així ens comprovem que ens és útil i que en cap cas ens pot fer mal. Com més vegades s'escolta, més es manifesten i més permanents són els resultats. Comencem respirant lentament. Aquesta respiració ens relaxa i ens calma. Tanquem els ulls. Ens despreocupem de tot. Només seguim aquestes instruccions. Centrem la nostra atenció en el cap. Relaxem el front. El deixem fluix, sense tensió. Relaxem els ulls. Els deixem fluixos, sense tensió. És a les barres de les nostres mandíbules on concentrem bona part del nostre estrès diari. Les relaxem. Les deixem fluixes, sense tensió. La nostra atenció, ara, es posa en el coll. El relaxem. El deixem fluix, sense tensió. Passem a relaxar les espatlles, els braços i les mans, fins a la punta dels dits. Els deixem fluixos, sense tensió. La nostra atenció es posa a la nostra esquena. Relaxem tota la columna vertebral, vèrtebra a vèrtebra. La deixem fluixa, sense tensió. Ens fixem en el nostre pit i en el nostre ventre. Els relaxem. Els deixem fluixos, sense tensió. Passem a prendre consciència
de les nostres caderes, cames i peus. Les relaxem. Les deixem fluixes, sense tensió. El nostre cap i coll estan relaxats, fluixos, sense tensions. Les nostres espatlles, braços i mans estan relaxats, fluixos, sense tensions. La nostra esquena està relaxada, fluixa, sense tensions. El nostre pit i el nostre ventre estan relaxats, fluixos, sense tensions. Les nostres caderes, cames i peus estan relaxats, fluixos, sense tensions. Tot el nostre cos està relaxat, fluix, sense cap tensió. Ara que ja estem més relaxats, anem a ocupar-nos del funcionament del nostre organisme. El nostre organisme té eines de curació i regeneració molt poderoses. Estan sempre activades i treballen amb plena eficiència quan estem relaxats o adormits. La nostra ment tendeix a donar per bo el que veu o el que visualitza i el que escolta de manera repetida per mitjà del so d'una veu humana. Anem a beneficiar-nos de tot això. A mesura que anem fixant-nos en les diferents parts del nostre organisme, encara que a alguna d'elles patim alguna disfunció o ens falti, ho oblidem. Visualitzem a totes les parts del nostre organisme funcionant perfectament, completament reparades, completament regenerades, sense cap disfunció. Els pulmons i tot el sistema respiratori. El cor i tot el sistema circulatori. L'estómac i tot l'aparell digestiu. Els ronyons i tot l'aparell urinari. El cervell i tot el sistema nerviós. El sistema endocrí. El sistema limfàtic. L'aparell auditiu. Els òrgans de la visió. Els òrgans sexuals. Els nostres ossos.
la nostra musculatura. Els nostres tendons i fins a l'últim poro de la nostra pell. Tot el nostre organisme està funcionant perfectament, completament reparat, completament regenerat, sense cap disfunció. Anem a aprofundir més encara a la nostra relaxació. Anem a arribar a la nostra essència. Ara comptarem del 10 a l'1. A mesura que anem comptant, ens anem relaxant més i a més profunditat. 10. Estem fluixos. Estem relaxats. 9. Ens sentim fluixos. Ens sentim relaxats. 8. Ens sentim més fluixos, més relaxats. 7. Ens sentim més i més fluixos, més i més relaxats. 6. Ens sentim molt més fluixos, molt més relaxats. 5. Més i més fluixos, més i més relaxats. 4. Ens sentim completament fluixos, completament relaxats. 3. El nostre cos i la nostra ment estan completament fluixos, completament relaxats, completament abandonats. 2. Estem completament fluixos, completament relaxats, completament abandonats. Res ens pertorba. 1. Estem en el més profund de nosaltres mateixos. El nostre cos i la nostra ment estan completament fluixos, completament relaxats, completament abandonats. El nostre organisme és una màquina perfecta i totes i cada una de les nostres cèl·lules
està treballant amb plena eficàcia i ens mantenen sans i ens reparen qualsevol tipus de disfunció. En aquest estat profund de relaxació, ens contemplem com en realitat som. Ens adonem que hem anat acumulant a lo llarg de la nostra vida culpes i rancúnies que ens lastren, que ens perjudiquen, que no ens fan cap bé i que volem treure'ns de sobre. Ara comprenem que formen part del nostre organisme, a més del cos pròpiament dit, l'inconscient, el conscient, la voluntat, els desitjos i els sentiments. L'inconscient no raona. L'inconscient senzillament utilitza les ordres que té emmagatzemades degut a vivències o mancances passades. Algunes ordres varen ser guardades allà a la nostra infantesa, quan vàrem viure situacions que no vam comprendre i ens varen produir traumes. Unes altres varen poder ser guardades degut a vivències que per diferents raons limitessin la nostra perspectiva. I unes altres, senzillament, les vàrem viure des de la perspectiva d'un coneixement que era més limitat del que ara ja tenim. En situacions de tensió, si aconseguim mantenir-nos tranquils, som capaços de vèncer l'impuls de l'inconscient. Però si perdem la calma, la nostra capacitat de raonar minva. I l'inconscient actua de manera automàtica utilitzant el que té guardat. És per això que ens costa vèncer situacions que ja volem deixar enrere. En tot moment, en siguem conscients o no, manifestem com ens sentim. Quan ens sentim bé, augmenta la nostra tolerància, el nostre bon humor i la nostra saviesa. I augmenta tant cap als altres com cap a nosaltres mateixos. En aquest estat anímic ens sentim més comprensius i generosos. I som capaços de perdonar-nos i perdonar amb molta més facilitat. Ara ja sabem que el nostre organisme té eines de curació i regeneració fabuloses, que sempre estan activades i que treballen en plena eficàcia quan estem relaxats o adormits. Un sistema molt bo per reorganitzar, regenerar o descartar del nostre inconscient el que considerem oportú és gravar-nos mentre dormim o estem en un estat de relaxació profund noves ordres. Fixem-nos en que a tot el que podem col·locar davant el possessiu meu és una possessió nostra.
Això és tan vàlid quan anomenem els nostres diners o la nostra roba com quan anomenem el nostre cos, la nostra ment, el nostre inconscient, els nostres sentiments o la nostra voluntat. Som els amos de les nostres possessions. I com els seus amos, estem reorganitzant, regenerant i descartant del que ens pertany en tot moment, el que ens ve de gust. També tenim el poder de reorganitzar, regenerar o descartar de la mateixa manera del nostre inconscient sentiments o voluntat el que desitgem. Tot són possessions nostres. Només manen si nosaltres les deixem fer-ho. Som nosaltres els que tenim el poder. Ja és hora de deixar culpes i rancúnies enrere, que només fan que amargar-nos. I ara hem de viure d'una manera més adient a la nostra actual consciència. Fem servir el nostre poder de reorganitzar, regenerar i descartar i ens endinsem en el camí del respecte, la tolerància i la generositat, tant cap als altres com cap a nosaltres mateixos. Quan ens respectem, manifestem el millor que portem dins. Quan ens respectem, és impensable que ens deixem fer mal per als altres o per nosaltres mateixos. És en la germanor i no a la competició on creixem com a persones. Ens autoperdonem tot el mal que ens hem provocat. Ara comprenem que quan ens vàrem fer mal no n'érem conscients, no en sabíem més. I ens autoperdonem tot el mal que hem provocat en els altres. El reparem en tant que ens sigui possible. Ara comprenem que quan els vàrem fer mal no en sabíem més. I perdonem tot el mal que hem rebut dels altres. Ells, com nosaltres, tampoc en sabien més. Estimar-nos i tractar els altres com volem ser tractats és la clau. Ens autoperdonem tot el mal que ens hem provocat. Ara comprenem que quan ens vàrem fer mal no n'érem conscients, no en sabíem més. I ens autoperdonem tot el mal que hem provocat en els altres. El reparem en tant que ens sigui possible. Ara comprenem que quan els vàrem fer mal no en sabíem més. I perdonem tot el mal que hem rebut dels altres. Ells, com nosaltres, tampoc en sabien més. Estimar-nos i tractar els altres com volem ser tractats és la clau. Ens autoperdonem tot el mal que ens hem provocat. Ara comprenem que quan ens vàrem fer mal no n'érem conscients, no en sabíem més.
i ens autoperdonem tot el mal que hem provocat en els altres. El reparem en tant que ens sigui possible. Ara comprenem que quan els vàrem fer mal no en sabíem més. I perdonem tot el mal que hem rebut dels altres. Ells, com nosaltres, tampoc en sabien més. Estimar-nos i tractar els altres com volem ser tractats és la clau. Ens sentim una persona nova, diferent, i donem les més sinceres gràcies per això. Si aquesta sessió s'ha fet just a l'hora de dormir, o continuem dormint o ens adormim de seguida. I si ens despertem durant el son, tornem a conciliar-lo de seguida i continuem disfrutant d'un son plaent, regenerador i feliç. Si hem fet aquesta relaxació en un descans, al comptar de l'1 al 3, ens despertem o desmandregem. Si podem continuar dormint, ignorem completament l'ordre de despertar. 1. Si hem de reincorporar-nos a la feina, comencem a tenir consciència d'on som. Si podem continuar dormint, seguim disfrutant d'un plàcid, feliç i reparador son. 2. Si hem de reincorporar-nos a la feina, estem ja obrint els ulls i movent lentament el cos. Si podem continuar dormint, seguim disfrutant d'un plàcid, feliç i reparador son. 3. Si hem de reincorporar-nos a la feina, tenim ja el nostre cos i la nostra ment a ple rendiment. Les ordres i afirmacions que ens hem gravat es manifesten a la nostra vida diària amb plena naturalitat i disfrutem d'un fantàstic, feliç i profitós dia. Si podem continuar dormint, seguim disfrutant d'un plàcid, feliç i reparador son. Quan ens despertem, les ordres i afirmacions que ens hem gravat es manifestaran a la nostra vida diària amb plena naturalitat i disfrutarem d'un fantàstic, feliç i profitós dia.